Així s'enfada l'arxiduc Lluís Salvador just començar l'òpera que narra la seva vida. Ahir es va viure al Teatre Principal l'estrena mundial d'aquesta nova òpera amb música d'Antoni Parera i llibret de Carme Riera. Que és una cosa que crec que hem de potenciar moltíssim, de creure en el talent de les illes, hem de creure en la gent d'aquí. Na Carme i Antoni són dos creadors excepcionals i jo crec que és un vespre com si fos l'Òpera de París. Es tracta de la primera òpera produïda pel govern i posa damunt l'escena més de 120 artistes. La clau, per Carme Riera, es troba en la música. La música, que a mi m'apareix boníssima, extraordinària, i en aquest sentit sempre una òpera realment és la música la més important, i després crec que està aconseguida en el sentit que hi ha un treball des de l'orquestra sinfònica que està molt i molt bé. Ahir hi havia molta expectació per conèixer la vida d'aquest aristòcrata austríac, que va residir a Mallorca a finals del segle XIX i principis del XX. Sí, fa quasi fa dos mesos que estem esperant. Ha fet històric a Mallorca, que ens ha donat a conèixer per tot el món i que, bueno, té que veure amb Àustria i en Sissi, tot això, pues, tot això dona un caire interessant. Si encara no heu gaudit de l'òpera, queden entrades per a la segona funció, que es farà aquest diumenge a les 8 del vespre. I si no n'aconseguiu, encara hi sou a temps, perquè dia 1 de març es podrà mirar aquí, a IB3 Televisió.